El meu nom és Josep Simón, soc investigador Ramon y Cajal a l'Institut Interuniversitari López Piñero. També soc conservador del Museu d'Història de la Medicina i de la Ciència o bé responsable de la col·lecció científico-mèdica de la Universitat de València. Aquest és un institut especialitzat en la història de la ciència, la tècnica i la medicina i els estudis socials sobre la ciència i la tecnologia, que ofereix docència en múltiples facultats d'aquesta universitat i que té una exposició permanent, un projecte museístic, programes de seminaris, etc. Jo soc investigador en aquest institut. Les meves línies d'especialitat són sobretot la història de l'ensenyament de les ciències i l'estudi, recuperació i gestió del que denominem la cultura material de la ciència, és a dir, el patrimoni científic, els objectes que han format part de la recerca i també de la docència vinculada amb la ciència, la tecnologia i la medicina i que poden servir com a fons també per a la investigació històrica. Jo em vaig formar com a físic en aquesta universitat, la Universitat de València, i vaig iniciar estudis de postgrau en Història de la Ciència, que és una carrera prou habitual, gent formada en ciències però que vol abordar la ciència des d'altres perspectives que connecten més amb aspectes socials, culturals, polítics vinculats amb l'activitat científica. Aquesta és una professió fascinant precisament per aquestes oportunitats de circular, de viatjar i aprendre de com es configura la cultura científica de maneres diverses arreu del món. En les meves línies d'investigació, una part fonamental és la recerca sobre com es configura l'ensenyament de les ciències des del segle XIX fins a l'actualitat i, en particular, com funciona la innovació pedagògica, un camp on les ciències han sigut pioneres en molts aspectes i on ens podem fer preguntes com d'on han sorgit les TICs, les tecnologies de la informació i la comunicació emprades o implementades en el context educatiu, quines són les principals reformes educatives que han tingut lloc al llarg del temps, quines són les principals innovacions, com s'innova en l'aula, moltes de les innovacions que tenim avui en dia si són tan noves com sembla o tenen una història en el passat i com s'han utilitzat des de fa molt de temps diversos formats de tecnologies educatives, des de, per exemple, la introducció del cinema o la televisió en els anys 50, per exemple, són alguns dels temes que apareixen en la meva recerca. Estic estudiant casos que tenen lloc en diversos països, en particular vaig treballar molt de temps en Amèrica Llatina i estic investigant com es desenvolupen aquestes innovacions pedagògiques, en particular en l'ensenyament de la física en països com Brasil, Colòmbia o Mèxic i també comparant els desenvolupaments en aquest àmbit en Europa. En aquest tipus de projectes ens preguntem sobre les raons per les quals sorgeixen aquestes maneres de concebre i dissenyar l'educació i fem una mirada des del passat al present. Soc coordinador d'un projecte nacional finançat pel govern espanyol que es diu Musaupol, Museos, Aules i Política. Aborda aquest tipus de recerques en el context espanyol entre el tardofranquisme i els inicis de la transició a la democràcia en Espanya. Intenta reflexionar sobre què té a veure la innovació educativa amb la democràcia, com es relacionen les polítiques amb les pràctiques en l'aula. Desenvolupa projectes de recuperació del patrimoni de la universitat. Hi ha una gran quantitat d'objectes, d'instruments científics, de fonts hemerogràfiques, de llibres, tractats, catàlegs de fabricants i altres tipus de fons que tenen a veure amb l'activitat investigadora i docent del personal d'aquesta universitat i que quan esdevenen obsolets acaben en magatzems i nosaltres fem un treball de documentació i de comunicació que pretenen recuperar aquests objectes per a construir narratives diferents, que no només parlen a través de textos, sinó que ens expliquen què és la ciència a través d'objectes materials, tridimensionals, que han sigut importants en les pràctiques científiques d'aquesta universitat. En aquest sentit, desenvolupem projectes d'investigació, també materials audiovisuals, també exposicions temporals que tenen lloc a les nostres sales d'exposicions temporals ací a l'Institut. Hem investigat aspectes com la introducció de les tecnologies mèdiques, com canvia la pràctica mèdica des del segle XIX fins a l'actualitat, les tecnologies de la imatge mèdica,
pràctiques tecnològiques molt habituals dins de la pràctica hospitalària avui en dia, com l'electrocardiografia o la radiografia, els electroencefalogrames o inclús tecnologies molt més modernes, com la ressonància magnètica, els TAC, etc. I sempre abordant aquests objectes històrics amb una perspectiva crítica i que intenta connectar la pràctica científica, tecnològica i mèdica amb els moviments socials i la construcció de cultura en general en la nostra societat. Desenvolupem tot un programa de divulgació del coneixement científic a través de la història. Nosaltres, precisament, amb aquest perfil interdisciplinar que tenim els historiadors de la ciència, tenim una llarga experiència en divulgar el coneixement científic, perquè precisament establim ponts entre el que se sol anomenar les dues cultures, no? Aquestes dues cultures, la científica i la humanística, que semblen que estan renyides, que van en direccions diferents, a través de la història aportem maneres, idees, conceptes de com connectar-les, no? I oferir un missatge que celebra la magnificència, no? La importància social de la ciència, però ho fa des d'una manera no conformista, crítica, que reflexiona també sobre la construcció social del coneixement científic i els comportaments socials i polítics dels científics en la nostra societat.